Demà és 8 de març, Dia Internacional de la Dona. Aquesta setmana hem estat recollint perfils professionals de dones que treballen en sectors laborals tradicionalment masculinitzats. Avui ens volem centrar en el camp de la pagesia, un sector que a més està vivint una situació precària. Des del sector primari parlem avui amb l'Aurora, pagesa per tradició familiar i que té parada al mercat de Vilanova i la Geltrú. Jo en principi em dedicava al sector de la premsa i llavors per circumstàncies de la vida has de fer un canvi i llavors segueixo amb uns pares i una cosa va donar a l'altra. Neix a partir dels meus pares, del Juan i l'Antònia, en l'any 82, que van començar amb el tema de l'agricultura. Van començar a la Masia Notari i bueno, fins a que van fer el relleu amb mi i bueno, fins al dia d'avui. Quan vaig començar també vaig coincidir amb el tema del confinament, llavors va ser una mica bogeria tot això perquè clar, estaves desbordat de feina, no? Però bueno, mica en mica ha sigut, ja et dic que és el dia a dia i ara penses una cosa que és per aquí i l'has de modificar perquè no serveix, però bueno, com totes inicis i cada dia aprenent, és que és normal, no s'acaba. Hi ha hagut de tot, però hi ha hagut més de tirar endavant que no dir llenço la tovallola. Estem en uns moments una mica, bueno, delicats pel tema climatològic, per al tema de que afecta, vulguis o no. Nosaltres ho hem vist això amb el camp, ja portem uns anys que el tema de les abelles veiem que no n'hi ha, llavors això per a la polinització és un problema, el tema dels arbres, el tema dels melons, que mai hem tingut nosaltres problema, portem uns 3 anys que no hi ha una producció ben deduït que deu ser coses això, del tema de la climatologia que està afectant el tema de la producció. Per la demanda de les modificacions que pot haver-hi del consum i llavors fem el pas de crear una plana web, feia servei a domicili també, això ja fa 5 anys més o menys. Jo crec que han anat totes mogudes conforme la societat està fent els canvis. Molta gent ja cada vegada compra més per internet, el servei a domicili, la gent va saturada de feina i necessiten coses ràpides i que li millores una mica la qualitat aquesta de si no pots vindre al mercat, doncs t'ho portem a casa i si no pots fer-ho des d'internet, o sigui que no... Jo crec que ha sigut una coacció que s'ha anat amb el temps sola, mica en mica fent. Abans era més l'home el que estava, la dona és la que es quedava una mica més enrere, no? O de cara al públic. Suposo que per això tot està canviant. No ha sigut una cosa que digui, bueno, és que per ser dona... No, l'únic que sí que és veritat que hi ha algunes circumstàncies a l'hora de la feina al camp, que clar, el mateix esforç físic no el tinc jo que el pot tindre un home. Tant jo com la meva germana Marta estàvem allà sempre, als estius ens tocava treballar una miqueta. Hi ha una part molt de sentimental que no és només posar aquí un munt de productes i vendre. Per mi hi ha un sentiment cada vegada que ho poso, no? Perquè és com és part meva, no? D'aquest sentiment del producte que vens i que te l'estimes i que creus en ell. I després saber que vinc dels meus pares és tot un orgull també. Quan tu una cosa li poses sentiment, encara que a vegades vinguin una mica, en algun moment una mica tortes, li treus força i tires endavant. És una cosa que l'has d'estimar i ja està.